que les antenes de telefonia mòbil són perilloses i per això lluiten per la promoció de les zones blanques. Oikos Mediambiental lluita per acabar amb les antenes electromagnètiques de la ciutat de Mataró. Per això, el primer dijous de cada mes, a les 6 de la tarda, diversos membres de la plataforma es manifesten davant l'Ajuntament de Mataró. Arreu on estan ubicades aquestes estacions base, que són productores de microones, la gent es troba malalta. És com si tingués la síndrome de les microones. La gent, i llavors ens pensàvem que solament era aquí a Mataró, però no, no, és arreu. O sigui, on estan ubicades aquestes estacions base, tothom es troba malalt. Això, si et poses aquest so, és la GSM. Però si ara es parlés, si ara hi hagués un wifi aquí, seria un altre soroll. Si fos un tetra, un ràdios de la policia, seria un altre soroll. I si fos un telèfon mòbil, seria un altre soroll. Val? Llavors, és molt important, perquè això et serveix ràpid, d'una forma ràpida, saber quina contaminació tens a casa teva o a l'entorn, a treball, o fins i tot aquí mateix. Ara pots veure que tenim contaminació. Sembla que totes aquestes protestes són en va. Ells són fermes amb els seus pensaments. Creuen que les antenes de telefonia mòbil són perilloses i fins que no rebin una resposta no s'aturaran. Anem ara a l'Ella perquè sembla que els grups de l'oposició, entre ells Convergència i Unió, el Partit Popular, el grup municipal COR i la gent de l'Ella, han enforçat un ple